El grup de dones de la Bisbal estem de celebració. Fa 30 anys que vam treure aquell llibre, que és Remeis de dona a dona. La primera edició la vam exhaurir el dia de Sant Jordi. Haurem de buscar una remeiera. També estem de celebració perquè podem inaugurar el carrer de les Remeieres, que és una proposta que va fer el grup de dones en la comissió de nomenclàtor. Nosaltres, el 2009, ens en vam adonar que a la Bisbal només hi havia 2 noms de dones en el carrer. Era Adela Traité, que el té ben merescut, i la Trinitat Aldrich. Estem avançant amb el nomenclàtor paritari, però pensem que encara hem d'avançar més. Aquest és el primer nom que posem genèric, que no és un nom de dona, sinó que és un nom genèric que fa un homenatge a les dones i fa un homenatge a les dones que han tingut aquest paper tan important a nivell de saviesa popular i de custodiar els remeis. Com a regidora del nomenclàtor i com a dona que soc, sí que és un orgull estar aquí inaugurant el carrer de les Remeieres, unes dones que han deixat petjada la nostra història a través de la saviesa i les cures que han fet. Pinyes verdes, alls o ruda, romanissa o collor, ingredients de gran ajuda que ho guareixen quasi tot. Greix de serp i trementina, conills o gats escorxats, ginebrons, aigua de vida i oracions pels